Benvinguts al Friki Online Càpsula 775. Ens en anem a Parini, ens en anem a Marvel i ens en anem al Totxaco Totxaco del mes. L'òmnibus de la biblioteca de la patrulla X. Totxaco. Totxaco, Totxaco. Què és i què comporta això que comença ara la gent de Parini i que pesa, ja us dic, moltíssim. Teníem la impossible patrulla X, amb el Marvel Gold Deluxe, doncs fixeu-vos en el canvi de tamany, bastant més gran. Problema principal, ja hem de canviar el nivell de les prestatgeries. Porta algun número més que en aquesta Marvel Gold i en aquest cas tenim aquesta, a part de portar més números, tenim un pròleg de Claremont, tenim tots els que serien els texts de cartes amb els lectors i tals de l'època traduïts i una colla d'extres. El paper és molt més bo, és un paper satinat amb un bon gramatge. Que quin problema té el paper satinat amb un bon gramatge? Doncs que els colors que estan molt ben reproduïts, els colors clàssics, en el paper satinat de vegades queden excessivament brillants, però bueno, això ja són tecnicismes i gustos. El paper realment és bo, a més porta guardes. Pesa molt, tios. Si traiem les guardes, tenim una coberta xulíssima, Xulíssima, que és el brut de lo que seria la coberta original d'aquest Giant Size, on va començar. I això és de què va això, per qui no ho sàpiga, és el començament de l'etapa de Claremont, amb Dave Cockrum en el dibuix, i després quan hi ha el relleu del dibuixant David Byrne, i és aquesta època meravellosa dels X-Men. Aquest serà aquest primer volum, perquè ja veurem número 1, i amb aquesta contra també, amb tots els personatges que van fer famosos en aquells moments i que van crear el senyor Claremont. Espectacular, però ja us dic, pesa molt i val una pasta no escrita. Ara, això sí, tenim, com bé us dic, una pila d'extres i el paper és molt bo. Extres, però de tot tipus, o sigui, tots els anuncis que s'havien fet, dissenys de personatges de l'època, pel senyor Cockrum. Vaja, una meravella d'edició que pesa lo seu, val lo seu, perquè val una pasta, ja us ho dic ara, i per supercol·leccionistes de la Patrulla X, qui vulgui tenir-ho ja amb aquest superformat. Si no, teniu, veu, la Biblioteca Marvel, aquesta que estan sortint ara, espera que arribin, que són uns formats més econòmics, o el Marvel Gold. Posats a fer entre Marvel Gold i això, ja... això mola més, la veritat. Però, bueno, pesa. Salut i a llegir còmics.